Em sento trista i desanimada perquè no et tinc a la meva vida. M'imagino tot el que hauràs fet, el que hauràs vist i estimat. I per descomptat, elles són millors que jo. Sempre parlo de cos, però juntament amb l'edat és el que va rebentar. Em sento insegura, trista i traïda. Soc de defectes un embull. Vens i vas tal com vols. Pretens que no, però et prens. I em penses i enyores. Era bonic el que hi havia. No sé si seria el mateix si deixéssim passar més temps. Estic trista i ferida i es tradueix en amargor, que pas em converteixi en una d'aquestes velles criticones. Vull ser com abans, vull brillar. Què vols que et digui, vés-te'n? Vull que t'oblidis de mi? Què puc dir o fer perquè tornis? No sóc mai el que ells volen. Sí, és clar, és cert, el que hi havia abans es va trencar. I deixes tot el pes del destí a la capacitat que tens de fer el gran pas. Què és el que vols en aquesta vida? Continuar jugant a donar-me engrunes? Quan podré obtenir justícia? Per què només pot venir de mi mateixa? Estic trista i em dol. Podria pensar i compte donar-me, que per molt que jo hagués fet, quan hi ha orgull res no pot ser bo.